Click-Edu us ofereix la possibilitat de treballar conjuntament amb eines del G Suite, el que abans anomenàvem el Google Apps for Education. Una de les eines que més s'utilitzen és el Classroom, la qual cosa ens permetria avaluar les tasques del Classroom, en el qual també estan connectats els nostres alumnes, i poder importar aquestes notes des del G Suite, Classroom, cap al Click-Edu, la llibreta virtual que tingui el docent a la seva matèria. Aquest primer vídeo està fet perquè els administradors sàpiguen com han de sincronitzar els dos aplicatius. Per fer-ho, és imprescindible que la persona que faci aquestes configuracions ha de tenir oberta la seva sessió de Click-Edu i a la vegada ha de tenir oberta la seva sessió en el G Suite. A més, ha de ser el superadministrador del G Suite i s'ha d'assegurar de tenir aquest permís activat i assignat, G Suite Administrator Sheet Rule. Per poder connectar els dos aplicatius, això ho haurà de fer qualsevol usuari, en aquest cas ho ha de fer l'administrador també, hem d'anar a la part superior dreta on tenim el nostre nom, anar al nuvolet que diu Connectors i connectar la nostra sessió. Per poder-nos connectar, activem Connecta, ens apareixen tots els comptes de Google que tenim en aquest ordinador i simplement hem d'activar el del professor que volem utilitzar. Li diem Permet i ja tenim connectat el nostre usuari amb el Click-Edu. Administració, tipus, configuracions, importacions i exportacions. I aquí en la part d'importacions i exportacions primer haurem d'anar a instàncies d'LMS. Tenim assignada per defecte preconfigurada Google Classroom. Anirem a les accions, anem a gestionar aquesta instància i és imprescindible que poseu el domini del vostre G Suite amb l'arroba al davant. En el cas de que vulgueu crear els usuaris de Gmail des del vostre propi Click-Edu, aquí podeu indicar com voleu configurar el nom de l'usuari. Amb aquests comodins podeu posar, si voleu que surti el nom, el cognom, i si no hi posem res, per defecte s'assigna el mateix nom d'usuari a la plataforma. Guardem. Un cop ja tenim configurat el nostre domini de G Suite, hem d'anar a sincronitzar LMS. No treballarem amb Canvas, sinó que treballarem amb el Google Classroom, amb el G Suite, i aquí tenim dues vies per treballar. La via 1 seria aquella en què nosaltres tenim un G Suite buit, sense usuaris i sense cap Classroom creat. Via 2 és aquella en què nosaltres ja tenim un G Suite amb uns usuaris creats, els seus correus electrònics, des del propi G Suite i que cada educador i educadora ha creat els seus propis Classrooms. Com creem els nostres usuaris a partir de Click-Edu? Anirem a crear i exportar usuaris. Buscarem un curs qualsevol, per exemple, primer d'ESO, i cerquem. Click-Edu ens presenta tots els educadors i educadores i els alumnes de primer d'ESO. I què ens està fent? Ens està fent la proposta del
possible correu electrònic de Gmail que nosaltres crearem en els nostres usuaris. Com ho ha fet? Com li hem dit, agafant el nom i el cognom de cada usuari i afegint el domini clickart.testclickedu.net. Simplement seleccionant un o tots els usuaris si ho féssim de cop, l'únic que hauríem de fer és clicar crear i exportar usuaris i automàticament tots els usuaris se'ns crearien en el nostre Gmail, els quals podríem anar a veure com a superadministradors, podríem anar-los a veure en l'apartat de usuaris. Nosaltres tenim aquests creats de moment. La segona part seria crear els Classrooms a partir de cada una de les matèries que tenen els docents. Això també seria la via 1. Com ho faríem? Matèries, triaríem el curs en qüestió, per exemple, primer d'ESO, i Clickedu ens permet, independentment i individualment, generar els Classrooms amb les matèries a partir de les matèries de cada un dels docents. Simplement seleccionaríem i els sincronitzaríem. Aleshores, en els docents els hi apareixeria en la seva sessió de G Suite, els hi apareixerien tots els Classrooms que li hem importat i, com aquest missatge d'aquí, ens donaria un avís de heu rebut una invitació per impartir aquesta classe que ha creat l'administrador. Si hi acceptem, automàticament se'ns crearà el Classroom a partir de la matèria del Clickedu. El que sí que haurem de fer des del Classroom és afegir els alumnes. Via 2. La via 2 representa que nosaltres ja tenim un G Suite en el nostre centre on ja tenim creats tots els correus electrònics dels nostres usuaris i cada educador i educadora ja tenen creats els seus Classrooms dins el seu G Suite. Què és l'únic que hem de fer en aquesta via 2? Doncs sincronitzar els usuaris de G Suite amb els usuaris de Clickedu, perquè, tot i ser la mateixa persona, s'han creat com a dos usuaris diferents, un a cada aplicatiu, i l'únic que hem de fer és dir-li a Clickedu i dir-li a G Suite que són la mateixa persona. Com sincronitzem usuaris? Amb el punt usuaris, sincronitzar usuaris, agafem el curs que ens interessa, per exemple, primer d'ESO, i Clickedu ens proposarà que busquem per cada un dels nostres usuaris, aquest és l'usuari de Clickedu, els usuaris que nosaltres tenim en el nostre G Suite. Aquí hi ha un exemple dels usuaris que nosaltres tenim en el nostre G Suite. Són aquests que hem vist, llistat d'usuaris, són els que tenim aquí, i seleccionaríem la persona corresponent. Després sincronitzaríem, imaginem que fos aquest usuari, el que es correspon amb aquest, i sincronitzaríem i aquesta persona ja podria treballar normalment amb el seu Classroom i amb el seu Clickedu conjuntament. Fixeu-vos, però, que és imprescindible que a la fitxa d'usuari hi hagi informat el correu electrònic. Si no hi ha el correu electrònic, ens apareix un avís i aquest desplegable queda tancat. Per tant, anem a informar del correu electrònic i ens hi porta directament en el punt. Posem el correu que sigui
I aquest és el camp imprescindible que ha d'estar informat perquè se'ns pugui obrir el desplegable, tal com veurem ara mateix. Veieu? Ara ja podrem triar l'usuari que es correspongui. Amb aquestes configuracions, via 1 o via 2, cada usuari docent ja podrà treballar conjuntament amb el seu ClickEdu i amb el seu Google Classroom.